Hola. Mira qué mono. Ai, qué mono. Ui, se tomba. Hola. De 30 anys, la criatura, i farem les baumes corcades. Això sempre, plogui, nevi o estigui sec. Hòstia, genoll. Primera part. Comencem la segona, va. No tinc pressa. Ni molt menys, no et preocupis. Aquest primer pas. Upa! M'espanta una mica, però es fa. I ara un pas sense grapes, petitó. Que bé, per fi puc penjar un vídeo d'això en condicions. L'última vegada que vaig fer això vaig gravar molt poc perquè estava més preocupat en viure. Estava fent la línia. Deixem així, és com ara. Puja, cony! D'allà venim. Oh, mira, hi ha una persona. Està bé. Que vai. Com a mínim aquí el terra està sec. Cansa això, tio.
de nit. Com ho veus? Mullat només veig això, però després el pont pot estar tot mullat i allà fins a mig és molt fàcil. Ja. Jo tiraré la bola. No, això està tot... Tio, sí. Què has dit, que estava sec? No, només... Està tot xop. Sí, no t'amoïnis. Però s'acaba ja la via, no entenc. S'acaba aquí i ara aquí tornes a pujar un altre cop. Per això et dic. Sí, és una mica tonteria. Hòstia, sí que està xop, sí. Segur, agafa una vaga i te l'ancles. Ara. Estic bé. Au. Ai, no m'hi cap al peu. Què dius? Que no em cap al peu. La figura aquesta. Sí. La de punta. Ah? La de punta. Tu creus? Hòstia. T'ho juro que... no- Cuenta Barcelona. Què? Oh, que truca! Hem d'esperar. Sí. Què diuen els espanyols a Sarrià? Els pericos! Jo he de dir que sóc soci del Barça, Jo dic que però també tinc Tinc amistats, no? amistat amb gent de l'Espanyol perquè són gent del país, sabeu? És veritat. Una Choni és com Una... És veritat. la Juani de Bicaslura. Una Choni, una noia així de Castelldefels, del món castellano parlant. A mi el vídeo que em fa més gràcia d'aquest, quan s'encara amb uns de Santa Coloma que li tiren pedres al cotxe. No l'he vist. ¡Cállese usted! No le he dado la palabra, todo el mundo puede hablar y aquí el presidente no puede hablar. Este señor ha lanzado piedras contra mi coche. Lo que correspondería es detenerles a todos ustedes. Este señor el primero. No lo vamos a hacer. Respectant Això ho la diu? divisió de poders i tot el rotllo. Sí, sí, el tio, vamos. Que maco.
Adeu! Adéu-siau. Ja hem acabat. L'Adriana està fent xocolatada. Tot cremat? Els dos melindrets. Vinga, xato, et queixaràs. Què dius? Això és només per mi? No, ara jo no m'agafaré una mica, però m'esperaré que acabis amb el got. No. Nervis de la llet. Allò és Vic? Allò al fons? Com es veu? Ja, en un moment, com s'ha esbandit. Vinga, va. Ja ho veia. Saluda la càmera, tio. Se't veu guapíssim, tio. Però si tinc una cara d'espermatozoide, Vas. és així tapadet. Ai, que mono! Quina cucada! Et podria marcar papada ara mateix, però no... M'encanten. Hola. Ja hem acabat. Què opines, Adi? Com ha anat? Molt bé. Ah, molt bé. Tinc fred. Apa, fins al següent vídeo, nois. Adéu.